Com diem, molt bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies per ser aquí. Us parla Rosa Giralt i tindrem en els controls en Josep Altafulla i en Mardiva. Abans de fer una mica de resum, us he de dir doncs, que recentment m'ha arribat per correu la convocatòria dels dos plens que hi ha dilluns. Dilluns tenim ple ordinari a partir de les 6, que és l'hora habitual, i una hora abans hi haurà el ple de l'estat del municipi. A les 5 de la tarda serà estar convocat a aquesta hora. Per la part de govern, recordem una mica què és el ple de l'estat del municipi. Albert? Bé, el ple de l'estat de municipi és un ple que a més es va acordar per en el ROM, en el Reglament Orgànic Municipal. Surt establert que un cop a l'any, doncs, a final d'any a més, hem de fer una convocatòria d'un ple on tots els grups puguin fer balanç de l'estat del municipi i de les actuacions fetes durant aquest any, en aquest cas 2022. I és aquest ple, no? I és aquest ple. Per tant, és un ple que té una durada prevista d'una hora. Hem posat una hora, si s'allarga una mica més, doncs el ple ordinari començarà una mica més tard, però en principi, amb una hora, hauríem de tenir-lo fet. El ple doncs, de l'estat del municipi es convoca a les 5, a partir de les 6 hi ha previst el ple ordinari. Tenim l'ordre del dia i veiem que ja en aquest ple hi ha previst aprovació inicial del projecte de pressupost general per al 2023. Això vol dir que no hi haurà ple extraordinari o com anirà això? No, Lara. El pressupost aquest any el posem dintre del ple ordinari. Segurament sí que haurem de fer ple extraordinari al desembre, però en aquest cas serà per resoldre les al·legacions a les ordenances fiscals. Val. Per tant, el que seria el debat de pressupostos seria en el ple ordinari. En el ple ordinari, sí. Val. I en qualsevol cas, com dius Lara, preveieu fer una... un ple extraordinari abans que finalitzi l'any per resoldre les al·legacions de les ordenances. I ja estaríem amb els plens? En principi sí, mai es pot dir, però en principi sí, sempre sí, no? Es podria demanar un ple extraordinari urgent abans del 31 de desembre, però no seria previst. Una cosa... No, no està previst. Eh? Sí, no hi ha alguna cosa sobrevinguda. Mirant l'ordre del dia del ple ordinari de dilluns, que començarà, com diem, o està previst, vaja, que comenci a les 6, aquest seria el punt més important. La resta no deixen de ser més temes de tràmit, eh? Lara? Sí, de fet, jo crec que aquest és el ple del pressupost. Sí. Sempre cap a aquestes dates intentem portar-lo perquè anar amb pressupost prorrogat dificulta molt la feina del dia a dia i la intenció és aprovar-lo el mes de desembre perquè el més aviat, una vegada passin les publicacions, entri en vigor i es pugui començar a treballar amb tota normalitat. No sé si algú més el vol dir alguna cosa dels plens que hi ha convocats a dilluns. Jordi, acosta't sí. El micro, sisplau. Sí, sí. Que vull compartir micròfons. Pues bien, como se ha dicho aquí, son pues dos de los plenos más importantes del año. Y a nosotros, pues bueno, nuevamente nos da pena que este equipo de gobierno decida juntarlos para que el pleno del estado del municipio pierda el interés y la importancia que debe tener un pleno del estado del municipio. Al final, si lo juntas siempre con el pleno del presupuesto, que es el pleno en el que se va a hablar de millones de euros, el pleno más importante, sin duda, más mediático del año, es porque no quieres hablar del estado del municipio. Y al final, como se ha dicho, es el pleno que está previsto para tener tiempo para hacer balance. Por lo tanto, si el equipo de gobierno no está orgulloso de su obra de gobierno y le da vergüenza hacer balance, pues algo querrà decir. Jo, sí, Rosa, Albert. Si em permeteu, jo crec que en Jordi ara fa una mica de trampa, perquè de fet el ROM que ens hem donat entre tots ja marca quins són la temporalitat del que es pot parlar, de les intervencions que es poden parlar cada ple, i per tant el ple de l'estat del municipi sempre durarà una hora aproximadament, perquè és el que marca el ROM que poden durar les intervencions de cada persona. És el que anava a dir, la idea és que hi hagi una ronda, no?, d'intervencions amb tots regula, els portaveus, això, és això? Això ho regula el Reglament Orgànic Municipal, que, insisteixo, ens hem donat entre tots, i per tant, sí, això però... No hablo del tiempo en el que puedes hablar, Albert. Jordi Costa. Yo no hablo del tiempo en el que puedes hablar, yo hablo en el que el día en el que se hace el pleno. Obviamente, después de un pleno, lo acaba de decir Rosa, es el presupuesto y otros temas. Mañana en prensa de lo que se va a hablar para el pleno es del presupuesto y de otras cosas no se va a hablar. Por lo tanto, nosotros creemos que lo importante sería hacerlo, si tiene que ser a final de año, porque no puede haber sido la semana anterior, la semana que viene.
Eso ya, y no lo decimos por primera vez, lo hemos dicho varias veces, hemos hecho varias manifestaciones al respecto. Para nosotros es un pleno muy importante en el que se tiene que hacer balance de qué se ha hecho hasta ahora y cuál es el camino a seguir, y por eso creemos que se le tiene que dar la importancia que se merece. Recordar que en la anterior legislatura mi compañero Muzal defendió una moción pidiendo este pleno. No es una cosa que Ciudadanos defienda ahora con motivos electoralistas. Creemos que es un pleno importante. Los municipios que se creen importantes así lo hacen, y hace mucho tiempo que tienen este tipo de pleno, y por eso creemos que, y lo vamos a seguir manifestando, que se tiene que hacer en un momento en el que se le dé la importancia mediática que se merece. Estén seguros que con Ciudadanos en este gobierno municipal hubiese tenido este pleno la importancia que se merece y se hubiese tocado desde principio de legislatura. Yo, Lara, quisiera hacer un matiz, Jordi. Has dicho que el pleno más importante es el de presupuestos. Yo discreparía. Seguramente el pleno más importante es el de ordenanzas, que prevé los ingresos que tendremos, porque si no tenemos ingresos, difícilmente podemos ajustar el presupuesto. Lara, si fuese tan importante el pleno de ordenanzas, no harías un presupuesto sin haber cerrado las ordenanzas. Recordar que estamos pendientes de alegaciones. Pues si aún quedan las alegaciones por resolver, ¿cómo cierras un presupuesto si aún tienes las ordenanzas? Las alegaciones que han entrado. Aún se pueden entrar. Sí, aún se pueden entrar las alegaciones hasta el día 23, pero está claro que las alegaciones, la tendencia es que normalmente la gente que realmente quiere aportar y que quiere hace propuestas realistas, las trabaja previamente con el gobierno, porque la ciudadanía a lo mejor no lo sabe, pero vosotros sí que lo sabéis, la aprobación de las ordenanzas conlleva todos unos informes técnicos que no se hacen en una hora, y unos estudios de costes que, para que luego un tribunal no nos lo tumbe, como ha pasado en anteriores ocasiones, en anteriores legislaturas, los estudios de costes han de estar muy bien hechos, y estos estudios de costes no los hacen los concejales ni el alcalde. Frederic. Sí, bueno, aquí estic al mig d'aquest tomedaca, però bueno, a veure, jo entenc en el Jordi, i jo crec que sí, és cert que tindria que haver un dia que tindria que ser el dia gran, per veure l'estat del poble, per les coses bones i per les coses dolentes. Amb el tema pressupost, a veure, també anem una mica, com sempre, a correcuita, se'ns donen a última hora perquè estudiem, i bueno, nosaltres, per exemple, tenim el cap de setmana per revisar-los i doncs, fer les nostres aportacions. I al final, el pressupost és una carta als Reis o un brindis al sol. Però jo estic d'acord que tindrien que haver-hi uns dies ben marcats, uns plens ben marcats, que fossin la importància que tenen, òbviament, les ordenances fiscals, la importància que té la presentació del pressupost, però el dia de l'estat del poble tindria que ser destacat, perquè el dia següent doncs poguéssim sortir en premsa dient doncs el bé que ho hem fet o el que no hem fet tan bé. Que potser doncs això es fa amb la intenció de mar-ho, jo no sé, no seré qui ho digui, però bueno, es pot sospitar que sigui així. Jo, Lara, avui serà una mica monopoli, però com has dit, una cosa del pressupost, aprofitar per explicar que segurament aquest any no hem tingut tant de temps com altres ocasions per parlar amb l'oposició, però m'agradaria fer públic doncs, que l'Ajuntament de Lloret estava des del mes d'agost sense interventor municipal, que l'interventor habilitat actual, la interventora en aquest cas, es va incorporar el 24 de novembre, i com aquell qui diu, era un pressupost que ja veníem treballant amb la interventora accidental, però això feia que l'àrea d'intervenció perdés un efectiu, i per tant vull agrair públicament tant a la interventora nova com a l'equip d'intervenció, que tot i les dificultats han treballat contracorrent dia i nit, caps de setmana, per poder presentar una proposta de pressupost, perquè com deia abans, anar a pressupostos prorrogats complica molt la gestió del dia a dia, no tant política sinó tècnica. ¿Y cuál es la prisa? ¿Por qué no una semana más? Bueno, pues porque es lo que te decía, porque de aprobarlo al 19 a aprobarlo al 27 implicaba que ir a presupuesto prorrogado. Y esto técnicamente, que son al final los que llevan el día a día, se hacía una dificultad, una cantidad de informes que se debían de subir al ministerio y todo, que decían preferemos apretar y trabajar día y noche pero que el presupuesto salga, que no el hecho de a ir a prorrogado, hacerlo con más calma, porque lo que nos ahorramos por un lado de trabajo, lo perdemos por el otro. No, està clar que el treball amb l'oposició s'ha ahorrat. A més, la ciutadania també en sortiria molt perjudicada, perquè el fet de prorrogar un pressupost implica trigar
unes setmanes més a tenir les inversions, els diners, el crèdit d'inversions per poder-les tirar endavant. I ja normalment ja ens està costant, és a dir, ja de per si, quan aprovem un pressupost, fins al mes d'abril no tenim els diners de crèdit de les inversions. Si prorroguem, ens n'anem a mitjans de maig, primers de juny, llavors arriben les suspensions de llicència perquè comença la temporada estival i fins al setembre-octubre no hi hauria res a fer. Jo crec que per una setmana val la pena, perquè al final la ciutadania de Lloret en pot sortir molt beneficiada. Albert. Sí, jo entenc que, només volia fer un matís, entenc que el senyor Hernández, que avui ens està deixant tan clar que, ja, que per ells és tan important, no?, anar amb més temps d'antelació i amb una setmana d'antelació, i que si no això és com desmereixer, entenc que ens està dient que no presentaran al·legacions a les ordenances perquè no ho faran a última hora, perquè per ells seria fer-ho corrent, ràpid i corrent, com ens està dient que ho fem nosaltres les coses, no? Entenc que ens ho està dient així. Claro que haremos alegaciones como hacemos siempre. No me, a, no última me hora, que fuese, a última hora. No, llevamos las alegaciones. Mire, precisamente serán las mismas alegaciones que hicimos en el presupuesto del año pasado. La concejal ya sabe. Las ordenanzas, en todo caso. Sí, las alegaciones serán las ordenanzas. Yo hablaba de ordenanzas, sí. Yo hablaba de presupuesto, yo he entendido enmiendas. Hablábamos de alegaciones, no de enmiendas. Sí, alegaciones también haremos, sí. Pero las harán a última hora, para que los técnicos no puedan hacer los informes. Las haremos cuando nos toque hacer las alegaciones. Sí, ya sabemos, es la mateixa situació que le pasa al govern, que el govern quan considera convoca els plens. No hemos hablado nosotros, hemos hablado de cualquier alegación que pueda entrar. Hay gente que ya ha presentado alegaciones, entonces estas alegaciones no, o perquè no només poden ser particulars, i aquestes alegacions estan fetes amb temps, per tant, vol dir que a data d'avui els tècnics ja han treballat la part tècnica, ara ens fan el traspàs a la part política i pot haver-hi un debat. En canvi, si es presenten el darrer dia, el dia abans del ple, ens passa pitjor que segons el que vostè diu, perquè nosaltres ahir ja van tenir tot l'expedient de pressupost i per tant tenen 5 dies. A nosaltres no ens donen ni 24 hores. Són les dinàmiques, ja estem acostumats. Normalment el grup de Ciutadans ho entra tot a última hora i ho fan, jo crec, expressament, a més a més. Una pregunta que tinc. Els ciutadans poden presentar al·legacions al pressupost, sí. I això s'ha de resoldre, com deies, ara en un ple... El pressupost i les ordenances fiscals. També ordenances. De fet, les ordenances finalitza el termini, si no recordo malament, el dia 23 de desembre. Sí, perquè una vegada s'aproven, es fa l'aprovació inicial, cal fer exposició pública, i fins que durant el període d'exposició pública, que és aquesta la gràcia, és perquè en teoria tota la ciutadania s'assabenti de les noves ordenances, i si no hi està d'acord, és un mecanisme, una garantia més perquè la gent reclami o motivi el perquè sí. També està, en teoria, tant la ciutadania com els grups polítics, com jo deia abans, que el ple d'ordenances probablement és el més important perquè després determina el pressupost, també poden presentar esmenes, de dir, mira, jo no estic d'acord amb que aquesta ordenança valgui tant perquè això implica tants ingressos i ho voldria baixar, però per compensar això, pujaria això. I aquesta part de pujar aquí per compensar mai arriba. Ja. Però qualsevol cas, entenc, ciutadania, entenc, entitats o el que sigui, poden presentar al·legacions i s'han de resoldre amb un ple extraordinari que s'ha de fer... En el cas de que no hi hagin al·legacions... O la setmana que ve o l'altra. Sí, en el cas de que no hi haguessin al·legacions, aleshores queda aprovat definitivament. Però ja puc dir que hi haurà, perquè ja n'hi han de... Ja n'hi han de presentades. El dia 27. Perdó? El dia 27 hi haurà un ple extraordinari, està previst. La idea és el dia 27? Finalitzar el dia 23, clar, el que dèiem, no? Els tècnics, si hi ha al·legacions al darrer dia, el 23, necessiten uns dies per treballar-les, i tot i així és molt just, perquè 25-26 és festa, clar. Al final tenen el 24 al matí, que no sé si cau amb pues no tenen el 24, només tenen el 27 al matí per resoldre. I llavors es fa un ple... Que... A la tarda. A la tarda no es fa al matí, aquest ple? No. Llavors la previsió que hi ha és... Els tècnics ja estan acostumats a la presentació de darrera hora i alguns ja ens en sumem per on aniran les al·legacions, doncs ja van treballant-hi, però que vull dir que no és tan fàcil de dir no l'acceptem, no, darrere hi ha tota una feina i uns estudis econòmics que sustenten el no o el sí.
No sé si algú vol dir alguna cosa més. Sí, Jordi, sí, sí, que... acosta el micro, sisplau, acosta't el micro. Cada un habla de la feria según le va. Yo recordaré el año pasado que el Partido Socialista hizo alegaciones, enmiendas en la aprobación inicial in voce, allí mismo, y se aprobaron sin ningún informe. Así que, sí, así fue, bueno, señora Torres, segundo, así fue. Lara, y usted, Lara, así fue, y lo recordarás, así fue. Por tanto, el tema de los informes que son tan importantes, pues son importantes, depende de cuándo. Señor Hernández, señor Hernández, no digui, no digui bajanades. Un segon. Ja, el segon sí, però sí, és que no, hi ha bajanades. I quan diu bajanades jo el tallo, perquè no pot ser. Una cosa és que es parli de viva veu en un ple on te diguin, en comptes d'un punt, posi una coma, un punt i coma en aquesta... I l'altre pues és... Eso, no és fue, senyor Rubén, no fue eso. Busca el vídeo que no fue eso. L'altre és un informe econòmic on s'estan parlant de milions d'euros i requereix d'un estudi tècnic. Home, no foti, no em digui, no desmereixi la feina dels tècnics de l'Ajuntament de Lloret. No la desmereixi, perquè se'n fa un fart. Jo no he desmerecido nada. Home, vostè acaba de dir que los informes, hombre, son importantes, pero bueno, tampoco ustedes, tanto. Ustedes Escolti, les dan la importancia cuando quieren. Sempre. Ustedes le dan la importancia cuando quieren. El mateix li podria dir a vostè amb els consells d'administració de Lloret Futur, on no venen. O a les juntes de govern on se'ls convoca i no venen. Quina importància li dona vostè això? Perquè vostès són representants del poble i vostès no apareixen, no hi són, no hi són. A la darrera van venir? No. A les juntes de govern han vingut? No. Què m'està dient? Què m'està dient? Crec que no tinc res més a afegir, més que el, sí que és cert que en el pressupost algunes esmenes que es poden són coses que no tenen impacte. Per això no cal l'estudi, però quan nosaltres aprovem que el tant per cent de l'IBI sigui un coeficient o un altre, això té una variació tan gran de milions d'euros que aquí cal un estudi econòmic. I no és perquè jo ho digui, és que crec recordar que l'any 2019 vam rebre una sentència del TCJ en el qual ens tombaven tot un tema d'una ordenança d'IBI perquè l'estudi de costos no estava prou motivat. I per tant, crec que seria bastant imprudent per part nostra aprovar coses sense els estudis, coses de rellevància amb impacte econòmic al pressupost que no tinguessin un estudi de costos acurats. O sigui, cada vegada que hem fet una ordenança, des d'aleshores, es fan uns estudis de costos que inclús aquells que els tècnics els generen més dubtes s'encarreguen a fora, amb els despatxos que hi ha especialitzats en fer estudis de costos d'ordenances. Dubto jo que si fos una cosa tan fàcil o que no fos necessària, hi haguessin actualment despatxos especialitzats en fer això. Jo voldria donar aquest tema per tancat. Sí, sí, no hi entrarem en bucle, perquè si no... Sí, perquè si no ja estem fent una prèvia del ple dels plens, vaja, de dilluns. Hem dit que la idea una mica d'aquesta tertúlia faré una mica de resum de com havia anat el 2022. Ràpidament, en la recta final de l'any hem sabut que es farà una rotonda en el lloc de l'Escalèxtric, un amfiteatre als jardins o bé el carril bus fins a Blanes. També hem conegut l'informe desfavorable del govern català que desaconsella anul·lar les multes del radar i també s'ha anul·lat el projecte del ramal de l'autopista fins a Lloret. Hem de dir que en aquest 2022 s'han obert dos trams de la platja Gran per a gossos, o bé que s'edificaran 68 pisos de protecció oficial a Fanals. A l'àmbit de la política, l'alcalde Jaume Dolçat no repeteix a les eleccions del 2023, per tant, l'any que ve tindrem canvi d'alcalde o d'alcaldessa aquí a Lloret de Mar. En els successos hem plorat enguany la mort de dues dones en l'accident de Turquia, que ens han deixat commocionats aquest accident. Aquest any també hem sabut que els robots se n'arriben a l'hostaleria i que els rodatges a Lloret van a més. Mirant enrere, principis d'any, Lloret es va volcar en acollir refugiats d'Ucraïna que fugien de la guerra i vam ser un dels municipis amb més persones desplaçades amb tot el que això comporta. Dit tot això, com valoreu aquest 2022? Ens queden 15 dies per acabar l'any. Mirant enrere, fent una mirada una mica enrere de com ha anat aquest any 2022, com el valoreu? Qui vol començar? Albert. Jo, en aquest resum que, de grans trets, diguéssim, que s'ha fet, em sembla que no vull dir que no es fa justícia, però sí que és veritat que parlem molt d'infraestructura, de construcció, d'obra, i jo crec, o com a mínim jo recordaré aquest 2022, com l'any que hem tingut la crisi migratòria d'Ucraïna, que ha fet que bueno, ha posat l'Ajuntament, li ha donat la volta a l'Ajuntament, els serveis socials van haver de treballar d'una manera que no ho havien fet mai, des dels serveis de públics de salut, des d'educació, des de la mateixa administració, per donar resposta
doncs, fins i tot d'empadronament, de mirar de quina manera gestionava això. Ha sigut l'any que encara acabàvem de gestionar la Covid i que ha arribat a aquesta grandíssima crisi migratòria que hem hagut de fer front com hem pogut i de la millor manera. Jo crec que, a més, em sembla que ens ho podem dir, que s'ha fet força bé, veient com s'ha fet a altres municipis i els volums de persones que han arribat a Lloret, i per tant el recordaré com aquest any, segur, no com l'any de les obres, ni molt menys, segur, segur. Que passa que va ser principis d'any i sembla que hagin passat moltes coses i a vegades queda una mica enrere, tot això. Sí, però com que va ser tan gros, jo encara ho recordo, seguríssim. Albert Robert. Bé, no puc estar més d'acord amb l'Albert Fernández, perquè realment ha sigut un any complicat. Estàvem sortint d'una pandèmia que ens va enfonsar el municipi, i quan estàvem remuntant salta la guerra i l'Ajuntament, jo crec que un cop més, ja no parlo ni de governs, ni d'oposicions, sinó d'administració, es va volcar en una situació complicada, molt complicada a nivell mundial, i que a més Lloret a nivell nacional doncs, ha sigut un pal de paller, ha sigut un puntal, i et diria que ha sigut un exemple, ja no només per com s'han portat les coses, sinó també de la manera que s'han fet, no? S'ha treballat molt transversalment. Hi ha vegades que costa que l'administració treballi de manera transversal. Normalment som capquadrats i gestionem lo nostre, però no mirem més enllà. I en aquest cas, doncs, tothom es va volcar per aquesta situació, a més, que era traumàtica. Vull dir, veies uns moments, passàvem per allà els matins, estàvem inclús col·laborant, jo me'n recordo d'ajudar a connectar impressores i escàners que no funcionaven, i jo, bueno, tampoc en sé massa, però intentava donar el meu copet de mallà, i veies situacions molt complicades, on veies unes famílies, que són famílies completament normals, que venien, que estaven en un lloc desconegut, que no sabien com havien de procedir, que no ens podíem entendre amb ells, i teníem un traductor, teníem les persones allà sentades, o sigui, jo crec que els hi van donar una tranquil·litat de dir, hosti, tranquils, esteu a Lloret, Lloret és casa vostra i us ajudarem amb el que faci falta. I crec que és un motiu, jo crec, de ser lloretenc, sentir-se'n orgullós, perquè en aquest cas es va fer molt bé. Lara. Bueno, en línia del que deien, segurament allò ha marcat l'any, sense cap tipus de dubte. A més, jo crec que el Centre de Cívic de Can Carbó es va convertir en un referent que crec que a part de Barcelona, podríem dir que cap lloc de Catalunya tenia un dispositiu com a tal. No només va ser, com deia l'Albert, una manera de treballar que a vegades costa de trobar, que és a dir, que els diferents departaments treballin units i de forma transversal, sinó que fins i tot gent que s'havia jubilat de l'administració, i recordo dues persones en concret que portaven molt de temps a l'OIH, que feia pocs mesos que s'havien jubilat i van deixar tota la seva jubilació i estaven cada dia fent 7 hores en allà al centre cívic remant com els que més. Crec que això a més ens ha canviat com a societat, perquè a part de ser un dels municipis on més gent provinent d'Ucrania hem rebut, aquesta gent està a Lloret encara. És el, o sigui, és el no que han marxat. Què fan ara? I ara, gent, que han passat uns mesos i que sembla que la febre ha baixat, però els tenim a les escoles, comparteixen aules amb els nostres fills, alguns s'han buscat feina. L'altre dia jo preguntava quants quedaven a l'hotel, perquè hem de recordar que Lloret també tenia un hotel refugi. Va tenir dos, ara en queda un. Em comentaven que queden unes 100 persones encara en l'hotel refugi, que sembla que tot això no ens en recordem, no? I jo justament feia esment que difícil és viure amb nens durant tants dies en un hotel, perquè al final és una habitació, està molt bé pels nens potser la primera setmana, però després el dia a dia jo crec que és molt complicat. I per tant crec que una vegada més aquí hem posat en valor que Lloret és una societat acollidora, que sabem rebre la gent i que ràpidament estan integrats, no? A mi m'emociona veure com hi ha nens que amb 6 anys ja parlen el català i que porten pocs mesos. Estan completament integrats, i com deia l'Albert, és que ens podria passar a qualsevol de nosaltres. Ha vingut gent de molts perfils
gent amb molts recursos, però gent amb pocs recursos que s'està buscant la vida, i majoritàriament dones amb nens. Uh-huh. Aquest era la majoria, del perfil, sí, dones, sí, amb nens, i els homes es quedaven allà a la guerra, no?, a Ucraïna. Seguim fent més balanç d'aquest 2022. Frederic. Bueno, jo ara posaré una mica també la nota discordant, no? O sigui, amb l'aspecte solidari, Lloret, ja sabem, és una vila solidària, i sempre que hi ha hagut algun tema així, doncs els lloretens i les lloretenques ens hem apuntat. Però també Lloret no ha estat exempt de polèmiques. Radar, la desafecció per part dels veïns cap a la política local, els problemes que hi ha hagut a l'hostaleria, perquè hem tingut una molt bona temporada on ens estem posicionant a un nivell de preus interessant, però hem tingut una crisi de personal molt important, i també hauríem de veure el que passa aquí darrere, per què hi ha aquesta crisi, per què hi ha també aquesta desafecció cap a la feina, per què doncs encara hi ha casos, i és així, de treballadors que estan assegurats 4 hores i n'estan treballant 8 i 12. Crec que tindríem que incidir també per aquí. Més enllà de tot això, bueno, veiem doncs que hi ha una manca de manteniment a nivell local, a nivell de carrers, doncs, que és molt important, i és una de les queixes que tenen els veïns. Tenim coses positives que s'han fet, òbviament, però també no hem de deixar de mirar doncs totes les polèmiques que hi ha. Jo crec que la principal doncs ha sigut la polèmica que hi ha hagut amb el radar, que en el seu moment doncs ja se va avisar, i per part del nostre grup s'havia avisat que altres mesures doncs serien molt més factibles i no serien tan problemàtiques. Una vegada més no se'ns va escoltar a l'oposició i hem arribat a on hem arribat. Jordi, quin seria el balanç que faries del 2022? Sí, jo sempre pregunto per quin tema recordarem el 2022, sense cap mena de dubte, comparteixo el que han dit els companys de govern, és el tema de la guerra, i com han dit ells, Lloret ha sigut exemple. Era normal i previsible que siguéssim un gran focus de rebuda de refugiats ucranians, perquè la nostra comunitat ucraniana arriba gairebé al miler, hi ha moltíssims, 800 tot... i pico abans que esclatés la guerra. Abans 800, sí, i pico, i ara em van, bueno, l'última vegada que ho vaig mirar hi havia més de 2.000 persones. Llavors, sí, jo crec que pràcticament tots hem pogut escoltar amics nostres sentir la seva pena i el seu dolor. Llavors, bueno, felicitar l'Ajuntament, a tothom, als companys de govern també, pel seu petit gra de sorra. Crec que ha sigut exemple tot de com s'han de fer les coses, i és veritat el que diuen, aquesta gent ha vingut segurament per quedar-se molt de temps, perquè estan fent arrels, estan comprant propietat, qui pot compra, s'està buscant feina, hi ha moltíssims nens al col·legi, tenim un problema de fa molt de temps, que amb això s'ha bueno, agraviat una mica. Aquí el regidor d'Educació ens va dir que abans de final d'any doncs, bueno, donaríem una petita passa. Esperem notícies, esperem que es pugui solucionar, perquè aquesta ens agradaria que fos la gran notícia més local del 2022, que tenim un nou institut escola per poder donar sortida a tot això. Llavors, sí, el titular jo crec que serà d'aquest, quan recordem el 2020, òbviament serà la 2022. No, el 20 recordarem la pandèmia. Perdó. 22 segurament recordarem la guerra, i bueno, esperem que aquests nou veïns, que són moltíssims i que han vingut per quedar-se, jo en el meu dia a dia en veig moltíssims i m'agrada molt parlar amb la gent, per preguntar d'on són, veure si són turistes, si no, i gent que està aquí, que està per quedar-se. Llavors, bueno, esperem que tinguin la vida que ells desitgen aquí a Lloret de Mar, perquè és un espai, un lloc meravellós. De fet, em comentava el coordinador que hi vaig parlar no fa gaire per un altre tema, el coordinador de la Creu Roja a Girona, que el que s'estaven trobant és que el fet de que hi hagi una xarxa a Lloret ja tan consolidada, no?, amb 2.000 ciutadans que venen d'Ucraïna, el que els està provocant és una cosa que no els hi passa pràcticament enlloc de l'Estat, que és que
quan aquests ciutadans passen a la fase 2 del pla de refugiat, que és, diguéssim, aquesta part on ja no poden estar a un hotel refugiat, però tenen com una petita paga i els ajuden a buscar feina, s'estan trobant que hi ha gent que estaven a un hotel de refugiats a Gijón i que quan passen aquesta fase 2 demanen si es poden traslladar a Lloret de Mar. Que ells es buscaran la vida, que ells es jugaran un pis, que ells aniran a casa d'algú, però que no volen continuar estant a Gijón, que volen venir a Lloret de Mar. I clar, això em sobtava molt, perquè m'ho deien, de fet, des de Creu Roja, i deien, és que hem de mirar què fem, perquè tampoc pot venir tothom aquí, perquè al final és això, els recursos donen pel que donen, i si no donen per més, no podrem atendre'ls amb qualitat. Albert, per què creus que volen venir aquí? Perquè hi ha una comunitat establerta? Bueno, clar, jo crec que, primera, perquè hi ha una comunitat establerta, i segona, perquè, ostres, jo crec que ens ho hem de dir. De vegades els companys de l'oposició, bueno, no sé, jo crec que també forma part del joc, no? Però sembla que aquí estiguem tan malament, i home, jo crec que Lloret es viu amb una qualitat de vida increïblement alta, i per això la gent vol venir a viure a Lloret. Perquè segurament es viu millor aquí que molts altres llocs de l'Estat, no? I per això la gent vol venir a viure aquí, perquè hi ha qualitat, hi ha bon clima, hi ha serveis, i home, jo crec que l'administració doncs pot donar resposta, com a mínim fins ara, ha estat donant resposta de manera correcta a aquestes necessitats. Això seria una mica, a cop d'ullo, una mica el resum del 2022. Què creieu que es podria haver fet millor o què hi ha pendent, no? Per tirar endavant, què diríeu? Pendent hi ha moltes coses. O sigui, és que jo crec que si no hi haguessin coses pendents, ja podríem marxar a casa, i pendent sempre queden moltes coses. De fet, jo sí que voldria fer a nivell... hem parlat del millor i el pitjor d'aquest any, no? Però jo sí, a les alçades que estem de legislatura, també m'agradaria fer una mica, no? De dir, hem pensat una legislatura on vam tenir un virus informàtic, vam tenir una pandèmia, que això ens ha fet que molts projectes, perquè l'estat d'alarma també va ser per l'obra de govern, o sigui, es va aturar tot durant molts mesos. Això ha fet que sigui una legislatura, jo crec, atípica, perquè si fos molt típica, no sé jo si molts de nosaltres repetiríem. Dit això, hi ha molts projectes dels que, per exemple, d'infraestructures, que segurament són els que es visualitzen més per part de la ciutadania, que no es fan de forma immediata. És a dir, l'administració cada vegada és més garantista, i per tant això té unes coses molt bones, perquè al final són recursos públics i s'ha de saber fins al cèntim on s'apliquen, i que no hi hagi cap favoritisme per a empreses, i d'aquí es fan el tema dels concursos, però això també la ciutadania ha de saber que ralentitza moltíssim totes les execucions, no només de les obres, que és el que potser veu més la ciutadania, sinó dels serveis. O sigui, des de que nosaltres pensem volem fer això fins que es materialitza, passen molts mesos, molts. Alguns dels projectes que dius que queda per fer, no? Doncs tots els projectes que s'han enumerat estan per fer, no el projecte com a tal, perquè tant l'amfiteatre als jardins, el mercat municipal, els projectes s'estan redactant, i ja durant el primer semestre del 23 s'aprovarà, però clar, això és una feina que ara la gent ja comença el ronron, això ho estan fent ara perquè hi ha eleccions. No, és que això fa un any i mig que vam començar. O sigui, aquests projectes fa ja uns quants mesos que ens els van adjudicar i que es van presentar, però fins que a Europa no ens ha fet la transferència dels diners, nosaltres no hem pogut començar a licitar, i mentre tu no pots començar a licitar, no pots arrencar amb cap projecte. I en aquest cas parlaríem de les obres, però és que està la cosa més insignificant d'un servei, el centre de dia, per exemple, no? Que es va inaugurar fa pocs mesos. El centre de dia està planificat des de l'any 2020 i l'hem obert el 2022. O sigui, projectes n'hi ha molts pendents, però això no vol dir que no s'estigui treballant o que no estiguin en marxa. El que estem seguint és el procediment, que el procediment és lent, farragós i moltes vegades desesperant, tant per la part política com per la ciutadania. Qui més? Frederic, Jordi? A mi m'agradaria escoltar una mica també d'autocrítica per part del govern, que no siguem sempre de l'oposició qui diguem que es fa malament, perquè jo crec que ells també són conscients de que alguna cosa es podia fer millor, no diguem malament, diguem que es podia fer millor o diferent. Doncs a mi m'agradaria que ells mateixos, amb el temps
que porten, diguéssim, doncs mirin, veïns de Lloret, això que es va fer així, ara veiem que poder s'havia haver fet d'aquesta manera, d'aquesta altra, a mi m'agradaria escoltar-los, a veure si algú dels companys veu algun puntet aquí que... Bueno, jo crec que, és que jo crec que una mica, i ara ho estava dient la Lara, que ens, si ho haguéssim pogut fer, si nosaltres ho haguéssim, si ara em diguessin, com hauria sigut per vostè la legislatura de 10? Jo li diria, tot això que apuntava al principi la Rosa estaria fet. S'hauria acabat, estaria executat i ja ho podríem gaudir, però no és així. Per tant, home, autocrítica, sí, ens agradaria ser molt més àgils, però ja no és un tema només del govern de Lloret, és un tema de l'administració, de la burocràcia, de com funcionen els procediments, i per tant, ostres, clar que ens agradaria haver pogut fer moltes més coses, però els tempos són els que... Els sí, però que més enllà d'això, el company dels comuns ha tocat una sèrie de temes, no?, que són problemàtics, molts temes. Sobre aquests temes, més enllà de les grans obres, dels tràmits administratius, aquests temes que s'ha tocat, m'agradaria acabar l'últim quart d'hora amb esperit nadalenc, no vull entrar... No? Esperit nadalenc. Que jo no vull monopolitzar. I llavors, ens ha agradat això, ens ha agradat. El company ha tocat aquests temes, una mica d'autocrítica crec que també és positiva. Ara la farem. I de fet... El sociosanitari que... Mira, sí. Sí. Fan molt bona. Sí, m'has tret el sociosanitari que ve... Sí. Ara plorarem tots plegats. Ma, clar, plorarem, però clar, és que és una promesa de fa moltes i moltes legislatures ja. Sí. I ja només m'aniré al 2015, que és la legislatura on va començar l'actual equip de govern, o part de l'actual equip de govern. Clar, nosaltres des del nostre grup sempre demanàvem que en els pressupostos, doncs, se guardés una partida, una petita partida per poder dedicar-la allà. No s'ha fet ni se fa. I això va fer. I no ho veu demanar vosaltres. Nosaltres ho hem demanat, no. També. I tant. Ho va demanar Ciutadans, em sap greu dir-li així. I nosaltres no. També ho hem demanat. I Ciutadans també. Ciutadans clar, ens ho va demanar i, de fet, hi ha una partida, hi ha una reserva feta pel socio, però em sap greu dir-ho, perquè també és de justícia quan les coses són i no són, però no van ser la part dels comuns que es va demanar. L'Institut Escola, tinguent un conseller que és del mateix color que el regidor d'Educació, quan aprofito, però ara quan sí. Agafeu les inversions d'aquest any, veureu que hi ha una partida de 100.000 euros d'una adequació, perquè per part nostra la feina està feta i ara ja no depèn de nosaltres. Si vosaltres agafeu aprofundim i què vol dir l'adequació? Bueno, ja es veurà el que es pugui fer. Ens hem d'esperar en el ple. No. Nosaltres hem fet les reserves. Hem d'esperar a que qui ho ha d'autoritzar ho autoritzi. I tant de bo fos l'Ajuntament de Lloret, però no ho és. Igual que la residència. Correcte. Estem parlant ara de l'Institut Escola, del possible Institut Escola i també de la residència. Al final, l'Ajuntament ha fet tots els passos, absolutament tots els passos que podia fer, excepte el de dotar amb la totalitat del projecte. Aquest projecte l'any 2020 valia 11 milions i mig. De què estem parlant? De la residència. De la residència. Aquest projecte valia 11 milions i mig. Els preus han pujat. Per tant, això s'està recalculant i anem per un 20%. Un 20% més? Més. Però, a més, des de l'Ajuntament es va signar un protocol on requeríem, on explicàvem i demanàvem, i es va signar aquest protocol, que ens donaven 2019, el conseller El Homrani. Ho dic perquè hem fet feina, des d'aleshores. Ens va signar aquest protocol dient, escolta, quan necessiteu aquestes 48 places, aquest protocol canviarà a conveni. Passen eleccions. Sí. El protocol queda a les beceroles, però el tenim, existeix. Nosaltres reclamem, escolteu, hosti, feu el conveni, que ho tenim tot a punt, que ho tenim... No sé què, aneu a veure aquí, aneu... Sabeu allò de l'Astèrix i Obèlix, que ens feien pujar a les sales, no?, a diferents pisos d'un edifici? Doncs igual. Ara estem amb un nou conseller, ja li hem demanat hora, i estem intentant que ens la donguin quan abans millor, perquè ens l'han donat pel febrer i la volem demà, si pot ser possible. Però és que, a més, l'Ajuntament de Lloret ha hagut de pagar, o està pagant encara, 8,7 milions d'euros de coses fetes en l'anterior, abans del 2015, que hi han hagut, s'han entrat en judicis, hi han sortit sentències fermes, que han fet que aquests diners
que ens agradaria tenir i ens hauria agradat poder destinar, per exemple, a la residència, no es puguin destinar. Per què? Perquè hem hagut de pagar 3 milions més d'euros al concurs de l'aigua, hem hagut de pagar 2,7 milions d'euros de la piscina i hem hagut de pagar 2,8 milions d'euros més de la Casa de la Cultura. Ostres, són 8,7 milions d'euros. Nosaltres, les opcions de dir, escolta, xutem la pilota i anem fins al final. No. Escolta, és que hi ha un problema, és que això està judicialitzat, anem a intentar trobar solucions. I les solucions passen perquè acabi tot o bé o perquè un jutge decideixi. I en alguna ocasió s'ha pactat i en alguna altra ocasió un jutge ha decidit. 8,7 milions d'euros. Són molts diners, eh? Són molts diners, són molts, Rosa. Molts diners. Un pressupost té per inversions 5 milions d'euros. No, números és el, rodons. És el que volia preguntar, és menys... Una legislatura en té 20. Per tant, amb 4 anys, els polítics poden, més o menys, ho dic així, o grans trets, però decideixen políticament 20 milions d'euros. Perquè els altres del capítol 2 sí que es poden decidir, és lògic, però, coi, són uns concursos, són uns... també és marcat. Que està tot molt marcat i molt quadrat i que, per tant, tu has de seguir. Quan tu fas una licitació i aquesta licitació dura 5 anys, doncs tu cada any has de complir amb aquesta licitació. Val? Ho dic per això, perquè, clar, 8,7 milions d'euros, de tenir-los a no tenir-los, doncs condiciona molt amb manteniment, condiciona molt amb poder fer una gran inversió, com sigui una residència, o poder disposar d'aquests diners per dir-li a un constructor, escolta, nosaltres tenim això, la resta ho podeu posar vosaltres, i la gestió serà a mitges, no sé, és que m'ho invento, però vull dir, de tenir-los a no tenir-los, n'hi ha molt. I tant. De fet, jo, per afegir, i faig autocrítica, una de les coses que crec que hem fet pitjor és que tot això no ho hem sabut comunicar, que l'oposició era coneixedora plenament, perquè tot aquest tema, per exemple, de la Casa de la Cultura, va ser un conveni que es va negociar en el mateix 2019, que el pressupost del 19, del 20 i el 21 no són uns diners que han desaparegut, no, el pressupost del 19, del 20 i del 21 durant 3 anys consecutius hi havien diners consignats que posava Casa de la Cultura. En el 19 vam pagar 600.000 euros, en el 20 vam pagar 1.400.000 i en el 21 vam pagar el restant, que era 1.500.000. Gràcies a la negociació que es va portar per part del regidor de serveis jurídics i jo mateix, es va preveure un estalvi de 800.000 euros d'interessos i costes que ens condemnaven. I vam arribar a un acord extrajudicial que l'oposició n'és coneixedora, que disposa, en el qual el fet de fer aquests pagaments i no esgotar la via judicial per l'execució de la sentència ens va permetre aquest estalvi. L'error nostre, no saber comunicar-ho prou. I això ho volia enllaçar amb una cosa que ha dit en Fede, que és una sensació que jo podem estar d'acord, però que el fet de no disposar d'inversió ens ha marcat, que és la manca de prou inversió a la via pública, no? Una cosa que feia de referència, però clar, al final, si tu no tens recursos, o sigui, si algú agafa les inversions del 20, que eren per plorar, perquè tenien més de la meitat de les inversions condicionades i has de seguir fent un mínim manteniment a les escoles, has de seguir fent un mínim manteniment a la via pública, perquè per molt que la gent es pensi que no havíem destinat recursos, hi hem destinat. El que és cert és que no hi hem destinat tants com la via pública necessitava, però és que estàvem condicionats per herències, com bé ha explicat l'Albert, de governs anteriors. I el nostre error, jo insisteixo, em poso en primera persona, ha sigut en comunicar tot això que avui estem explicant aquí. Jordi. Sí, bueno, sobre això que diu la Lara, precisament, Ciutadans ha sigut qui sempre ha estat denunciant això, que aquests governs anteriors, sobretot de partit de Junts per Lloret, diguem... Convergència. Bueno, sí. Sí, sí, el 2015 es va presentar Convergència, l'equip de govern actual era Convergència, sempre hem mantingut que o els de sempre, els dels últims 20 anys o una cosa diferent i sempre hem recordat el que havia passat abans i que estem patint en aquesta legislatura. Llavors, espero que ara que venen les eleccions recordem, senyor Robert, digui-ho clar, els que es presenten ara per alcalde són els que eren part d'aquest problema. Digui-ho vostè clarament. Mira, senyor Hernández, el problema, per exemple, de la piscina, per exemple, el famós problema del sobrecost de la piscina, un jutge va donar la raó al sobrecost. I sap quan hem hagut de pagar d'interessos? 1 milió d'euros. Només d'interessos. Només d'interessos. I això sap per què ha passat?
perquè l'oposició no va acceptar aquesta pujada de... aquest sobrecost que hi era, està demostrat en el jutge. Un judici va dir, efectivament, aquí hi ha hagut més, s'han gastat més diners, que el procediment segurament s'hauria d'haver fet previ, eh? L'aprovació d'aquest, d'acord, estic d'acord. Si ara el sobrecost si hi era. Tan clar, i era en govern... Escolta, jo no hi era, eh? A mi, jo no hi era, eh? No, però part d'aquest problema sí que hi era. Quan va començar el 2015, es va posar aquest problema sí, sobre la taula. Sí, i ho vam intentar negociar absolutament tot. I hi havia uns senyors que deien que no, que això s'havia de seguir tirant endavant i es va judicialitzar. Un cop està judicialitzat, ja no s'hi podia fer res més. Ja no depèn de tu. Ja està. Bueno. Jo, en qualsevol cas, com que queden ja pocs minuts per arribar a les 10, els vull demanar una mica els desitjos que vosaltres teniu pel 2023. Serà un any, evidentment, marcat per dos temes, que seran les eleccions i també la capitalitat, que ens permet doncs, mostrar una mica tota la cultura lloretenca a l'àmbit a Catalunya, no? a la resta de territori. Què n'espereu de l'any que ve? Jo, si voleu, començo Albert, i ho faig molt breu amb aquesta intenció de l'esperit nadalenc. Com ara, deia, exacte, és el que anava a dir, recollint aquesta petició de l'esperit nadalenc. Jo crec que ha de ser el proper any i la propera legislatura ha de ser l'any de recollir tota aquesta sembra que ara explicàvem, no? Que s'ha anat fent durant els darrers anys, que hi haurà grans projectes que s'hauran de tirar endavant, no només obres, sinó la capitalitat de la cultura catalana, entre d'altres coses, i per tant ha de ser un any d'això, d'acabar projectes que tot just s'han començat o s'han planificat i que segurament milloraran aquest sí la vida dels lloretencs i les lloretenques. Qui més vol dir els desitjos per l'any que ve? Jo mateix. Albert, sí, i tant. Jo seré un punt clàssic, eh? Sí, perquè a mi m'agrada molt els temes personals i crec que ho hem viscut, ho hem patit i ho estem patint en primera persona. Hem patit una pandèmia, hem patit uns problemes de guerres i més enllà de Lloret de Mar, el que és molt important és que tothom en el món tingui una pau absoluta, que això de les guerres no porta enlloc, que tinguem salut, que és el més important, que hi ha estudis que diuen que somriure fa que la salut es mantingui, per això somric sempre que puc, i feina. Frederic, que ho deies abans, que hi hagi feina, que a Lloret hi hagi feina i que la gent vulgui treballar, eh? I que tothom també pagui el que toca, eh? Però vull dir que n'hi hagi. Sí, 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 ens ho podem dir tot, eh? Sí, exacte. Va tot junt, això. I davant d'això, amb unes eleccions l'any 2023, on els que estem aquí tots serem candidats, doncs que hi hagi la millor de les sorts per cadascú de nosaltres, que ens aportem el millor possible i que mai perdem doncs, aquest bon to, tot i conscients de que en el moment de que hi ha un ple hi ha una batalla política que es queda allà, com diuen en el futbol, no? Tot el que passa en el campo se queda en el campo, i en el nostre cas, jo per exemple amb el senyor Hernández, que tenim piloteres importants en plens, quan acabo, o si veig que m'he sobrepassat, li vaig a demanar disculpes o li foto una abraçada, vull dir, xerrem i això en principi queda en el terreny de joc i que espero i desitjo que això es mantingui perquè és molt important, ja no pel nostre bé, sinó pel bé comú de la ciutadania. Lara, desitjos per l'any que ve. Bueno, jo desitjaria un Lloret més cohesionat, on, a més, tant la gent de Lloret com la gent que potser ha nascut fora de Lloret, però que hi viu a Lloret, com dèiem, tota la gent que recentment ha vingut d'Ucrània, a desenvolupin el sentiment de pertinença. I sobretot, el que m'agradaria és que les desigualtats entre la pròpia gent de Lloret cada vegada siguin inferiors. Ha sigut ras i curt, eh? Sí. Frederic. Home, jo també sóc molt clàssic i entenc que la salut que té l'Albert perquè sempre està somrient. Jo, home, òbviament, jo, hi ha unes eleccions i jo crec que tots ens presentem per aportar coses positives per Lloret i és sorprenent com després, quan uns governen i altres estem a l'oposició, totes aquelles bones intencions doncs, es perden, no? O es queden pel camí. Jo crec que, i aquí m'apunto el que diu la Lara, tindrem que anar potser tots una mica més cohesionats. I com que també sóc home de cultura, que sóc una persona de la cultura i com que Lloret l'any que ve doncs, tenim aquest esdeveniment tan important, espero que estiguem a l'alçada i que tots, doncs, sobretot des d'ara l'equip de govern, doncs, que
arrimi a l'ombro, i puguem d'això estar a l'altura. Tenim ganes, d'aquesta capitalitat. Jordi, desitjos per l'any que ve. Continuar amb els clàssics. Salut, òbviament, per tothom, perquè no, segurament la loteria no ens tocarà com no cada sap, any. No se sap mai, això, però, se sap mai, s'ha de jugar. No salut. Allà, òbviament, esperem que la guerra acabi el abans possible pel bé de tothom. A vegades tenim guerres molt lluny, ens sembla que no ens afecten, i aquesta que ens ha tocat tan de prop la vivim molt bé, però qualsevol guerra. I en tema de l'acció municipal, companya Ferrandez deia que ha de ser un any per acabar el que s'ha començat. Nosaltres creiem que després de 20 anys de lo mateix, de lo de sempre, doncs ja toca que a Lloret es mereix un govern diferent i amb més empenta, amb les idees més clares, i que solucioni tots aquests problemes que s'han comentat avui, per fi. Doncs, senyors, se'ns acaba el temps. Moltes gràcies per haver vingut a la darrera tertúlia del 2022. Esperem que les festes vagin molt bé. No sé si teniu algun plans interessants, o aquí a casa, menjar torrons... Jo fer règim. Sí, jo crec que és el moment, de fer règim. Jo no. És el moment. Tot cap a dintre, que millor cap a dintre. Albert, Lara, Frederic, Jordi, moltes gràcies per haver vingut i haver compartit aquesta estona de tertúlia amb la ràdio de Lloret de Mar. Molt bon dia a tothom i gràcies per seguir-nos un dijous més.